que sabem el nostre arxiu aquests dies, no podíem fer sinó que recordar com va ser la primera Fira de Nadal. Va ser el 1995 i va néixer petita, només pels comerciants del nostre poble. 17 anys després, però, encara es mantenen algunes tradicions, com a la xocolata calenta amb coca o el concert de les Corals. Doncs sí, de ben segur que la notícia d'aquest cap de setmana és la Fira de Nadal que s'ha celebrat per primer any a Cardedeu, al centre de la vila. Una fira que ha intentat recollir tots aquells productes nadalencs que poden interessar al consumidor cardedeuenc. Han estat 3 dies plens d'actes de tota mena. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la primera fira d'hivern. Aquesta consistia en tot un grapat de paradetes. Comerciants de Cardedeu han tret els seus productes nadalencs a la plaça de Sant Corneli. L'organització d'aquesta fira no només s'ha limitat a condicionar aquest cèntric espai de la vila. S'han organitzat una sèrie d'actes paral·lels. El temps no va acompanyar els 2 primers dies, divendres i dissabte, però, tot i la pluja persistent, l'afluència de públic va ser força important. Gent tant de Cardedeu com de fora. Cronològicament, els actes van començar divendres amb la inauguració de la fira. Aquesta inauguració va estar amenitzada pels grallers de Cardedeu. El dissabte, l'acte previst per a les 12 del migdia es va haver de suspendre a causa de l'insistent pluja. Aquest acte era una animació infantil. Per la tarda, però, la pluja va deixar pas a la gent. A les 6 es va repartir xocolata i coca, la qual cosa va fer que encara hi hagués més gent a la zona de la parada per recollir fons per la marató de TV3. Diumenge, a la 1 del migdia, la coral infantil Si fa sol de l'escola Corbella va amenitzar l'estada a la fira, on després es va fer una degustació de vins i aliments catalans artesanals. A 2 quarts de 7 de la tarda es va celebrar el concert de Nadal a càrrec de l'agrupació Coral Cardedeuenca i l'escola de música Lluís Cullell a l'església parroquial. L'iniciativa va tenir una bona acollida popular, tenint en compte el mal temps i la novetat, ja que aquesta, cal recordar-ho, era la primera edició. Els cardedeuencs van tenir la possibilitat de, fent una curta passejada, poder trobar tot allò que necessitaven per gaudir del Nadal, que ja és aquí mateix. És clar que la fira va ser un èxit, però què en pensaven els comerciants? Molt bé, ha estat molt bé, si no hagués sigut pel temps, però en definitiva. Ha vingut molta gent? Ahir a la tarda i avui ha sigut molt bé. Ahir van comprar molt més que avui, perquè avui molta gent mirava. Però bé, definitiva. Molt bé, espero que l'any que ve ho tornin a fer, hi ha hagut molta gent. Participareu si es fa l'any que ve? Sí, i tant. Doncs molt bé, molt bé, molt bé, molt ambient i molt bé. Penso que es pot considerar tot un èxit, no? Pensant que és la primera vegada, doncs molt bé, hi ha hagut molta gent, bé. Què us ha semblat als comerços la iniciativa de fer aquesta fira? Molt bé, molt maca. M'ha agradat molt. Molta gent, molta afluència i molt ben organitzat tot plegat. Potser avui ha vingut més gent que ahir? O degut al temps o com ha anat? No ho sabria què dir-te. Poder ser igual. Jo igual una mica menys avui. Avui que ahir va venir molta gent a passar del temps. Aquest dematí ha sigut força afluenciat de gent i aquesta tarda hi ha més fluixeta perquè sembla que ara comença a bufar una mica d'aire geladet. Però molt bé, els dies molt macos. Llàstima el primer dia que ens va fer cair mal temps. Participareu si es fa els propers anys? Sí, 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 sí. Jo ja li he dit a l'organització on he de firmar perquè es torni a fer. Nosaltres, però, també hem volgut saber què és el que els ciutadans de Cardedeu opinen, que és el sentiment que n'han extret d'aquesta primera Fira de Nadal d'aquest any. Això és l'enquesta de la setmana. Què els hi ha semblat aquesta Fira de Nadal? Home, per lo que he vist, bé. Molt bé. Yo bien, me ha encantado. Yo he colaborado esta mañana, he traído una tarta de manzana, hemos repartido comida y yo he visto a la gente contenta, yo he disfrutado. Han comprat... ¿Han comprat alguna cosa en alguna parada? Sí, yo un árbol de Navidad y adornos. Hi ha un centre. Acabo d'arribar i he passat per poques parades, però és fantàstic, Penses comprar alguna cosa en alguna de les parades? Sí, sí. Ja veurem el què, sí, home. Bueno, si trobo una cosa maca, interessant, bé de preu, però veus aquí la gent i el poble, l'ambient, és molt bonic. Bé, doncs que es pugui fer forces anys, que tingui tant o més èxit que aquest any, que aquest any ha sigut per mi, jo diria que fabulós. Bé, molt bé. Aquella primera fira de Nadal va servir per fer una prova pilot de l'illa de vianants, un canvi urbanístic que ara ja és tota una realitat. Els més joves us xocarà potser veure les imatges de cotxes passant per davant de la plaça de l'Església, aparcant davant l'antiga oficina de Banca Catalana o donant una volta a la plaça Ensem Clavé. Com creieu que els cardedeuencs veiem el projecte llavors? La polèmica ha envoltat tot aquest cap de setmana la decisió de l'Ajuntament de Cardedeu de crear una illa de vianants al centre de la vila, tancant els principals carrers al trànsit de vehicles. El reportatge següent recull tota la informació que envolta aquest tema. Aprofitant les festes nadalenques, l'Ajuntament de la nostra vila vol introduir, com a prova, mesures de restricció del trànsit que afecten carrers del centre del poble. L'Ajuntament ha decidit prendre aquesta disposició per tal de poder gaudir i participar més de les activitats que s'organitzin durant les festes. La zona restringida al trànsit va del carrer Doctor Clein, cantonada Sant Ramon, fins a la plaça de l'Església, al carrer Josep Vilaseca fins a la plaça Sant Joan, al carrer de Baix, la plaça Clavé i al carrer Sant Antoni fins a la cantonada amb el passeig Pau Gesa, la Llagona Alfiballer fins a la plaça Marc Viader i el carrer Tresoller fins al carrer Sant Ramon. El tancament d'aquests carrers ja s'ha posat en pràctica durant el cap de setmana del 16 i 17 de desembre i continuarà diumenge 24 de desembre tot el matí i de 6 a 9 del vespre i diumenge 31 de desembre també de 6 a 9 del vespre. Aquesta proposta ha creat polèmica entre els botiguers. Mentre alguns pensen que en surten perjudicats, d'altres hi donen suport i de la resta de cardedeuencs ara en sabrem l'opinió. Home, és una bona iniciativa pel comerç de Cardedeu i esperem que la gent s'animi per sortir pel carrer i visitar el poble i comprar les botigues del poble. A mi en principi em sembla bé. El que no em sembla bé és que això ha sigut una cosa, diguéssim, començada. Potser seria més bo que la zona on s'ha fet hi hagués algun tipus diferent perquè la gent hi pogués passejar, perquè hi trobo que tal com estava previst fins ara era molt bé per als vehicles, però no pas per vianants. Aleshores, em sembla que els comerciants en aquests moments hi perdran bastant i no estaran gaire d'acord. En qualsevol cas, sempre seria maco que es pogués aconseguir una zona de vianants, diguéssim, bancs per poder seure, amb arbres, però esclar, vull dir, això sempre va en contra dels vehicles, no? És una contradicció difícil de saber quina serà la millor. Perquè jo trobo que la gent que va a peu és molt lògic que pugui passejar-se sense cap perill de cap mena. I el que hi va en cotxe, que jo sóc un, que vaig en cotxe, però considero que ho trobo molt bé perquè que et toqui caminar algú és molt bonic perquè jo trobo que per la salut va molt bé caminar. Jo, com que volo, no sabia que hi havia aquesta dionsis, però una illa de vianants és una bona idea sempre i qual estigui ben estudiada i tallin bé els carrers, no? Cardedeu és un poble que té una distribució així com tota molt allargada i molt encongida, que igual té als carrers, afavoreix alguns comerciants i ens perjudica alguns altres que quedem a les afores. Sembla molt bona idea. Podríem fer més sovint, cada cap de setmana estaria millor, perquè després no es pot circular ni aparcar aquí. Per la canalla, les bicicletes, està molt bé. Me sembla molt bé, és una cosa que dona vida al poble i és una cosa típica que tindrien que tindre tots els pobles. És un benestar, diguéssim, dintre de la població i també trobem que és un moment de una trobada per a, no sé, les amistades que tenim, tindre una conversa i tot això. A mi particularment m'agrada molt. Durant les hores que els carrers estiguin tancats, la zona blava del voltant de l'illa de vianants serà gratuïta. A més, també s'ha habilitat un aparcament municipal gratuït situat al carrer Pere Mercader.